Tio, mira el David que ludòpata. Cuidado què ha dit, Qui fos guarir per fer-vos una sagrada família. Que noteu algú nou? Pregunto. Que noteu Jo no me les he fet, però... alguna cosa extraordinària? I veig que ha començat a estrenar també l'emoji. Benvingut emoji. Directe de Trapina TV, et veurem més sovint per aquí. I avui, què? Doncs aprofitant que l'estrenem, el que hem decidit és que és el moment per parlar de patilles, Per fer una demostració de patilles. posar-nos una mica a prova i també, doncs, matisar ben bé què és patilles, no? Era començar-hi jornada de patilles, Pau? Avui estem en jornada de patilles. Perquè jo veig molta patillada, en aquells sobres, més que una altra cosa, Sí, veig tu molta creus que la patilla, gent patilla molt? Sí. Patilla o patina? Les dues coses alhora, Comença el dissabte de descontrol. Jo m'ompliré ja Jo el també, got, una mica d'aigua per no passar set. I mireu, us explicarem les idees que tenim per fer avui, vale? Un examen de primària, un examen de l'ESO i aviam si trobem un examen de la universitat per demostrar fins a quin grau poden arribar les patilles, vale? Per determinar, vale, doncs a la primària funcionen les patilles, però a l'ESO ja no. O les patilles les podem portar entrenades fins a la universitat, que ens seguiran funcionant. No ho sabem, estem aquí per demostrar-ho. A nosaltres ens agrada més que res perquè ens el sentim molt nostre. No, Pau? A l'emoji. A l'emoji. Ens hi sentim identificats. Jo crec que una mica tothom, no? Si s'han identificat. No hi ha un altre emoji Clar, exacte. en el món que sí patilles. De fet, des de que l'hem afegit, WhatsApp ens ha enviat un missatge perquè se l'estan plantejant posar-lo i troben que és un error no haver-lo posat. I vaja, doncs potser ens rebrem una quantitat de diners amb una mica de son. Anem a definir l'emoti de patilles, així tothom sap quan es pot utilitzar i en quin moment es pot utilitzar. Primer moment d'utilitzar-lo. I el més fàcil i el més lògic. Quan estem fent un examen que us posem a prova, que ens seguirem fent de cajuts, si una pregunta me l'estic patillant, tiro la patilla. No? Aquest és un moment Primer d'utilitzar-lo. per salvar-te el cul, perquè ens entenguem. Exacte. Una mica? Tiro patilla, aquesta no en tinc ni idea, me l'he patillat. Doncs llenço patilla. Sí. Segona situació en la que es pot utilitzar patilles, i és, crec, una de les meves preferides. Crec que ho faig més jo que el Pau, tot i que el Pau és més difícil d'enganxar, però també ho fa, i és quan un dels dos s'embali de la llengua i comenci a xerrar i vosaltres considereu que és una cosa que estem exagerant, Sí. o que... El dia que vam anar de festa i vam acabar rebentant el cap d'algú entre nosaltres 2 contra 5, doncs en aquell moment és un bon moment per posar patilles. O molts tants percents, jo m'agrada molt dir tants percents, i normalment són patilla de la bona, els tants percent. No, és que el 96% de les persones que tenen els ulls blaus tenen pèls a les cames més de la mitjana. Doncs aquí és un bon moment per tirar-li la patilla. Més moments de patilles, i jo crec que aquí entraria les patilles de diferenciar patilles que són bones de fer, com si diguéssim, i patilles que són dolentes. Vale. Bueno, de bones, relacionant amb el que estaves dient, ja més Sí. concret és les patilles per fer-te el graciós, no? Una mica, Vale. que ja és tu, no és que estiguis inventant-te una cosa o exagerant-la, sinó que premeditadament doncs intentes enganyar a la gent. Ja és per la teva banda, no perquè tu la responguis, sinó per la teva banda intentar fer una patilla. I la que et deia de lo dolent Sí. és que crec que són les patilles que s'han de lluitar contra elles, Vale? que són les mentides patillades, que són, doncs, Vox dient que els menes, el 90% dels robatoris són menes, per exemple. Vale, això és patilla mala. Les Aquest altres aspecte patilles controla. dolentes, Mhm. Pau, que també s'han de donar dosis de patilla i s'han de fer calmar, són les patilles de ligoteo. Aquestes són les més... les baboses, ja són les baboses. Veus. No n'havíem parlat, Sí. I són una tipologia de patilles, les patilles... Clar, jo crec que s'ha de i hem de tenir molt clar quines patilles es poden dir i quines no. Bueno, si vols ser una bona persona, entre cometes. Però si tu estàs parlant amb dues persones, que hi ha una persona que t'agrada, no t'intentis inventar que ets molt guai, que no sé què, perquè és fatal. La típica de... No, és que jo
salvo gatets i tal, coses així, no? Estem parlant d'aquesta He d'anar... tipologia, Pau. L'altre Estem dia parlant vaig d'aquesta haver d'anar a tipologia. rescatar una persona perquè els bombers Bueno, no podien, vaig calla. entrar en una casa amb flames Calla. i vaig sortir amb la persona Calla! a cada espatlla. Hòstia! Patilles llamineres com a nom de patilles per lligar no em desagrada, la veritat. Però... Patilles llimac, potser ja és més, no? O què? Què us sembla si passem a fer un examen, Pau? Fem un examen. Examen de Jo en tinc primària? ganes. Us aviso que això potser és una cosa que no hauríem de fer en directe, perquè podem fer el ridícul estrepitosament. Repàs de tercer de primària, vale? Examen de tercer de primària. Cuidado. Com us veieu Jo em per veig fer fora, un examen de tercer de primària? Comencem amb les preguntes i, com sempre diem, concentració. Patilles atentes, ens hem presentat a l'examen sense haver estudiat. Podem fer el ridícul? Sí. Confiem en les nostres patilles? I tenim plena confiança. Com s'escriu el número 258? Jo sé que és el DUC, allò que és la norma del DUC, no? Que eren les que anaven amb guionet i les... I és DUC, decimals, unitats, això va junt. Decimals, unitats, per tant, i C centenes. Unitats i centenes van juntes, per tant, no pot ser aquests dos, han de ser un dels primers. No hi ha algun accent o un algo? Cents. És vàlid mirar una pista? Jo li fotria ja show answer. Vinga, això ho answer. Érem correcte, l'hem dit bé. Tercer de primària, apreneu-ne. No pots amb nosaltres. No pots amb nosaltres. Quina d'aquestes paraules és intrusa? Sabata, pantaló, jaqueta, rellotge. Suposo que rellotge, no vol dir? O és tramp, fer això? Per què? Perquè sabata, pantaló i jaqueta tenen relació, no? O potser és algú de les... Potser n'hi ha una de mal escrita. Ah, Pantaló amb accent a la O? sí. Vale. Però no, clar, es diu pantalons. Ui. Però és que clar, depèn de com tu miris, rellotge també és una cosa de vestir. Clar. Intrusa. Aquí ens estan fotent, Posem pantaló, és que potser és de Riudellots de Burganyà i ja s'escriu així allà. Ai, no està molt clara, aquesta pregunta. Professor. Professora. Decidim pantalons. M'ha agradat T'agrada més rellotge, No sé per què, És que jo crec que pantalons no es diu pantaló, no pot, bueno, potser sí. Normalment dius porto pantalons, no? Clar, és que diu intrusa però no diu en quin aspecte. Toca patilles, ho està demanant al xat. Patilles, vinga, pantaló o rellotge? Espera't. Déu nostre senyor patillenc, tu que has creat arreu del món gent amb ànims d'inventar-se coses i a treure el lucre d'elles. Tu que m'has fet aprovar segon de batxillerats, manifesta't i digue'm quina és la resposta correcta. Pantaló! O sigui, ja ho havíem dit al principi bé, que era per tontos, bàsicament era quina no era una peça de roba, o què? Hòstia. Fem la A, no? La A. Que llestos que som. Callant boques. Poc a poc, però el faig. Vols que el faci jo? Vinga, si vols. Vale. 6. N'hi trec 8. Vale? Em queda 0 i me n'emporto 2. O ja m'ho estic fent malament? Ja ho estàs fent malament. Vale. Pau. Sé fer-la de cap, però com s'hauria de fer tercera primària no sé fer-la. 6 menys 8 passa a ser 8 i n'hi poso 1 al 2, passa a ser 3 i passa a ser 58. Llavors el que m'he equivocat és que en lloc de que es quedi 0, es queda el de sota, que és el 8. Sí. I en comptes d'emportar-te'n 2, te Em n'emportes portes 1. que el passes a 30. Vale. Bueno, ho hem fet bé, no anem tan apurats, tu. Fàcil. Com es diuen aquests 3 ossos? Vale. És la tíbia, el peronès el de darrere, no? No ho sé, això, Pau. Sí. Diu, creo que me he roto el peroné, però no. Però no. La sabies aquesta o no?
però bé, se m'està recuperant. Ja que estem fent això de les patilles, et poso prova amb un segon. Proveix-me. Vale? 7 més 3, 10, més 3, 13, en castellà, 13. com? Quina por, 13. Agárramela que me crece. Què estàs dient, Martí, tio? Votes tibia, Sí, no, el peroné és el petit, no?, de tota la vida, perquè deies tibia i peroné. No ho sé, El no ho sé, segon no és ho el sé, peroné, no ho que era sé, el no ho sé, petitonet. no ho Sí, sé. sí, és tibia. Sí, Que Pues ma germana vinga. és metge. Tibia. Va. Mateix o sigui, una persona que entra ara mateix al directe Sí? i ens veu amb una pregunta davant de Sí. quin és el resultat d'aquesta multiplicació 42 per 2 i creu que ha entrat a un canal A un lloc que no toca a entrar. un canal que no li quadra, però hi ha algú aquí que no hi toca del Hi ha tot. algú que no està... que no va bé. Com es diuen aquests músculs? Cuidado. Això ja és més complicat. Pectoral, segur. Abdominals Segur. i quadríceps. Ho tenim. Doncs ja Sí. està. La. Esternocleidomastoide. Heavy, per cert, la cara d'aquest ministre, Ja. El veus o no? Sí. I aquesta també l'hem fet bé. I la 10, que suposo que serà la última. La high level, tu creus que és aquesta? Quina és la paraula mal escrita? Gerani, girassol, girafa o gapar? Girassol, no? Sí. Ei, perdoneu-me. I si aquesta la faig bé jo? No? Pau? Això és punt positiu. L'última. Vinga, va. Quants continents i oceans hi ha? Pues aquí potser m'enganxaré a mi, Pau. Tu com ho portes? Depèn del que comptin per continent. Si compres Antàrtida... Europa, no entenc. Amèrica, Àfrica, Àsia i Oceania. 5. I Antàrtida. 6. 6. Són 6 i 5 oceans, en teoria. 6 i 5. Sí. Perquè és oceà Atlàntic, oceà Pacífic, oceà Índic, oceà... No, oceà Antàrtic. És que clar, hi ha... Sí, 5. Sí, ara que sí, Sí. Fàcil. El polar, no? Hi ha el polar, l'oceà polar i el polar l'Antàrtic. Aquest hem hagut de posar més a prop a les Ens patilles. acusen de patilles, Però està encertada o no em creu, la pregunta? És això o no és això? No. Tu, quan et treus una carrera universitària, ve algú i et diu ei, has fet patilles? No, a tu el que et fan és et donen el títol i et diuen vés a operar gent. Agafa i talla-li la cama a aquest home. Canvia-li el cor. Li obres el fèmur i li fots el bisturí per allà Si dintre. per casualitat vas encertar que el cor estava a la banda esquerra Bueno. i no a la dreta, doncs ja és un altre problema. Això hi ha algú que ho comprovi? Si va ser patilles o no va ser patilles? No hi ha ningú que ho controli. Doncs... Potser seria una cosa important Això funciona, que la universitat creés el Estem. deganat de les patilles. Sí, Alba, aquí Estan picant el timbre? Jo veig una persona... Escolta, unes persones ternudant. Home, suposo que tindran... Bueno, que si no ens truquin, suposo que ens trucaran, no? Sí que estan trucant, sí. Aviam. Vaig. Vinga, mentre anem a mirar si qui collons truca ara, suposo que serà l'Oti la Tere, però arriben una mica tard. Espero que no els hagi parat la policia i els hagi fet pam-pam al culet. És. Saps què m'acaben de portar? Què? 3 bosses del Burger King Què? per la Tere, que no hi és. I si l'han parat o alguna cosa? O sigui, acaben d'arribar 3 bosses del Burger King per la Tere. Anem a trucar a la Tere en directe. Doncs Tere, si no tens pressa, Oti Tere, Nyam, ens ho nyam. fotem nosaltres, Ei, Martí. Hola, Tere, estàs en directe davant de 800 persones. Com estàs? Bé, Taja. Escolta'm una cosa. Sí, Acaba d'arribar al pis 3 bosses del Burger King. Ui, ha passat que, bueno, estem fent activitats fora del normal en temps de Covid. I hem dit, oye, per què no demanem Burger King? Tenim gana. Estem a 3 minuts de casa. Vale. Ah. Em pensava que t'havies despistat de direcció i que volies sopar a casa d'un amic i que havies enviat el Burger King aquí, saps? No t'he dit que en l'estat en el que estic no ho hauria fet. O sigui, completament podria haver passat.
Doncs res, des del xat et diuen que beguis menys. Vale, doncs la història ha acabat bastant millor del que podria haver acabat. Està emocionant. De fet, crec que ara mateix la gent està tensa. El Pare Nostre original és el següent. I ara el farem en versió patilles, vale? Trec aquí un paper i així Per apuntar-lo. Vale. Perquè això ho haureu de fer tots abans de fer un examen, tots i totes. Bueno, que creieu que no aneu còmodes a l'examen, com si digués. L'original és: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així en la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. I perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els vostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Mucho texto, Amén. Versió patillera, Pau. Aviam, patilla nostra comença bé, no? Així Jo crec que, o gran patilla que estàs en el cel. Estàs en el cel. O què vols dir? Home, doncs que estàs al cap, no? O al costat de l'orella. O gran patilla. O gran l'orella. patilla, Tocant que en m'orella esteu. Que en m'orella esteu, que bon. Llavors, la següent frase és: sigui santificat el vostre nom. Sigui santificada la teva densitat capilar. Vale. Vingui a nosaltres el vostre regne. Jo diria: i marxi fora l'espuma d'afaitar. Així en la terra com es fa en el cel, jo posaria: així en els exàmens, com Així l'examen. en els exàmens... Quan et vulguin entrevistar? Vinga. Si hi ha algú expert en poesia dirà que és una falta de respecte, però ens és bastant igual. Llegim-la. Així doncs, Això és la invocació que fem per enfrontar-nos en aquest test, Pau. 3, 2, 1... Oh, gran patilla, que en m'orella esteu, sigui santificada la teva densitat capilar, marxi fora la màquina d'afaitar, tant als exàmens com quan et vulguin entrevistar. Patillem! Pa los haters, pa los haters. Pa los haters, pa los haters, pa los haters. Y pa los haters, ya me podéis comer los jetes. Y pa los haters, ya me podéis comer los jetes. Y pa los haters, ya me podéis comer los jetes. Jetes, jetes, jetes. Tothom que raja molt va donant per aquí lliçons i es creu intel·ligent però s'està plantant sent així que aprenguis a millorar i intenta millor apostar. Intenta millor apostar, aquí tenim la intel·ligència del millor ésser humà. Bla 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 bla. El hater només sap que criticar i aquí apostem amb el cor i amb la ment. Tota la gent que ens apoya en el moment i les haters, que mengen ojete. Loco, Martí Moreneta, el puto patró.